Som-hi! Parlem de Sant Jordi. Aquesta és la història d'una figura que va molt més enllà del típic conte de fades. És un autèntic símbol universal. Però com pot ser que un soldat romà acabés convertit en el protagonista d'una de les nostres festes més estimades? Doncs anem a descobrir-ho. La nostra història comença, com tantes llegendes, en un lloc on renyava la por. Anem a Montblanc, a Catalunya. Imaginem-nos un poble murallat, on cada dia la gent vivia amb el cor encongit. I tot per culpa d'una amenaça terrible que s'amagava molt a prop. I quina era aquesta amenaça? Doncs, ni més ni menys que un drac voraç que tenia el poble sota el seu jou. Cada dia, per calmar la seva fam, exigia un sacrifici humà. Cada dia, una vida. I és clar, un dia havia de passar el que ningú volia. El sorteig, la mala sort, va dictar sentència. La pròxima víctima seria la princesa, la filla del rei. Ningú estava fora de perill. Però just en aquell moment, quan tot semblava perdut i la princesa anava a trobar el seu destí, apareix un heroi, un cavaller anomenat Jordi. Arriba, veu la situació i no s'ho pensa dues vegades. S'enfronta al monstre i... zas! Amb una estocada de la seva llança el derrota. I és aquí on la llegenda es convert en pura màgia, en poesia. Diuen que de la sang del drac que va amarar la terra en va néixer un roser ple de flors vermelles, vermellíssimes. I Jordi, en un gest d'amor i de cavallerositat, en va tallar la més bonica de totes i la va donar a la princesa. D'acord, aquesta és la història que ens han explicat sempre, oi? La del cavaller, el drac i la princesa. Però què hi ha de real en tot això? Ara és quan hem de començar a separar el gra de la palla, la història de la fantasia. A veure, el pas d'home a mite no va ser cosa d'un dia. Va ser un procés de segles. Tot comença l'any 303 després de Crist, amb un soldat romà de carn i ossos, anomenat Jordi, que va ser martiritzat per l'emperador Dioclecià per ser cristià. Més endavant, al segle V, el papa Gelasi I el declara sant. Però el punt d'inflexió, el moment clau, arriba molt més tard, al segle XIII. Un escriptor, Jacopo de Baratze, escriu un llibre famosíssim, La llegenda àuria, i aquí, per primer cop, hi posa la història del drac. I allò ho canvia tot. La llegenda es fa viral per tota Europa. Aquí és on la cosa es posa interessant. Cal diferenciar bé les dues figures. D'una banda tenim el Jordi històric, un oficial romà, grec d'origen, que mor per les seves creences. D'altra banda, el Jordi de la llegenda, un cavaller errant que salva princeses i es converteix en el símbol perfecte del bé que venç el mal. De dracs, històricament parlant, ni rastre, Però és precisament aquesta lluita la que el fa famós. Molt bé, tenim un màrtir i tenim una llegenda. Però com es converteix en un símbol internacional tan potent? Doncs la clau la tenen els croats. Quan tornaven de Terra Santa, van portar amb ells la història de Sant Jordi. Pensem-hi, la imatge d'un soldat sant, valent, protector, era perfecta per a ells. Era el model a seguir. I així van començar a escampar la seva devoció per tot arreu, convertint-lo en el patró dels cavallers cristians. I a partir d'aquí, la seva fama es dispara. Ja no era només el patró dels cavallers. Nacions senceres se'l van fer seu. Catalunya, Aragó, Portugal... I sí, també Anglaterra. Però la cosa no acaba aquí, El seu patronatge arriba fins a Geòrgia, Grècia, Sèrbia i fins i tot ciutats poderosíssimes com Gènova, Venècia o Istanbul. Vaja, un autèntic fenomen global. I és clar, un símbol necessita un emblema, i el seu és un dels més reconeixibles, la Creu de Sant Jordi, una senzilla creu vermella sobre un fons blanc. Però que no ens enganya la seva simplicitat, Aquesta creu es va convertir en un símbol potentíssim de fe i de força militar, tant que la van adoptar tant a Anglaterra per la seva bandera com la ciutat de Barcelona per al seu escut. Bé, ja hem vist la història i el símbol, però com passem de tot això a la festa que coneixem avui a Catalunya? Anem a veure com aquesta figura tan antiga es converteix en la protagonista d'una tradició molt nostra. Aquesta és la gran pregunta, oi? Com s'arriba de matar dracs a regalar llibres i roses? Sembla que no tingui gaire a veure, però tot té una explicació.
Doncs mira, la festa que celebrem avui és en realitat una barreja de coses. Per una banda, ja al segle XV a Barcelona es feia una Fira de les Roses, que també se l'anomenava la Fira dels Enamorats. Ja tenim les roses. Després, al segle XIX, amb la Renaixença, la figura de Sant Jordi es converteix en un símbol nacional català i la peça final del trencaclosques arriba als anys 20 del segle passat. A un editor valencià, Vicent Clavel, se li acut una idea genial. Per què no ajuntem la festa de Sant Jordi amb un dia dedicat als llibres? I bingo! La idea triomfa. De fet, la idea va tenir tant i tant d'èxit que va traspassar fronteres. Fixem-nos en aquesta data, 1995. Aquest any, la UNESCO, fixant-se directament en com se celebrava Sant Jordi a Catalunya, va decidir declarar el 23 d'abril Dia Mundial del Llibre i dels Drets d'Autor. Una tradició ben nostra que es va fer universal. Però el llegat de Sant Jordi no s'acaba aquí. Encara avui el seu nom està lligat a una de les distincions més importants que es donen a Catalunya. Estem parlant, és clar, de la Creu de Sant Jordi. Aquesta distinció es va crear l'any 1981 i és un dels reconeixements civils més alts que atorga la Generalitat. I què premia exactament? Doncs a persones o a organitzacions que han fet una contribució especial a Catalunya, ja sigui defensant la seva identitat o destacant en el món de la cultura o el civisme. Bàsicament, porta el llegat del sant al terreny de les institucions. Rebre aquest premi és, sense dubte, un gran honor. El procés és interessant. Primer, qualsevol persona o entitat pot proposar un candidat. Després, és el govern de la Generalitat qui decideix a qui l'atorga. I és important saber-ho, no hi ha diners pel mig. És un reconeixement pur al mèrit, als serveis destacats a la societat catalana. Així que, fem balanç. El viatge de Sant Jordi és senzillament extraordinari. Pensem-ho, d'un soldat martiritzat a un heroi que mata dracs, de patró de nacions i exèrcits a la inspiració d'una festa que celebra l'amor i la cultura amb llibres i roses. La seva història és la prova vivent del poder que té un bon relat per perdurar a través dels segles. I ens deixa amb una pregunta a l'aire. És difícil trobar una altra figura que fusioni mite, història i identitat amb tanta força, oi?